Abans de començar el ple ordinari, el síndic de Greuges, Rafael Ribó, va presentar l'informe de l'any 2008 de la institució i destaca l'increment del 8,8% de les actuacions respecte al 2007. En total, més de 5.600 queixes, 18.000 consultes, 97 actuacions d'ofici engegades i 30.400 persones ateses. Amb una recomanació específica global pel 2008. Sisplau, cal millor gestió i més recursos, especialment en polítiques socials. Se'ns pregunta si la crisi econòmica innegable arriba on arriba el síndic, per exemple. Què és el que hem notat? Un increment de demandes pels serveis socials en un moment que hi ha un cert esgotament del pressupost públic per donar satisfacció a aquestes demandes. PSC, Esquerra i Iniciativa van considerar que l'informe demostra que, tot i la situació actual de crisi, les administracions donen una resposta prou adequada als ciutadans. L'oposició, en canvi, va veure en l'informe del síndic la prova que el govern no fa prou. Però anem a analitzar quin és el contingut d'aquestes queixes. La manca de resposta als ciutadans. Ho ha dit el senyor síndic. Les administracions no responen. Nosaltres creiem, sincerament, que és una mica la línia de l'actual govern. El govern escolta poc, i té poc contacte amb la gent. Estem en una crisi de creixement, certament, i vostè, senyor Ribó, ens diu, vostès, i altres legisladors, van legislant i van creant nous drets. Els nous drets comporten noves obligacions per a l'administració. Senyor síndic, reiterar-li la nostra convicció del nostre grup parlamentari per combatre qualsevol tipus de desigualtat social. Reiterar-li també que les dades que ens aporten al seu informe ens ajuden molt els diputats i diputades d'aquesta cambra. I sabent que són les queixes dels que es queixen, intentar buscar-hi alternatives en el futur, intentar buscar-hi solucions en el futur. I hauríem de tenir una altra obligació, reforçar la institució. Hem pres nota de tots els suggeriments que s'han fet per tenir una institució més ferma, per garantir que els drets dels ciutadans es veuran defensats no només en l'administració de justícia, sinó també en un òrgan independent com és el defensor de les persones, com es diu en l'àmbit local, el síndic de Greuges de Catalunya. És un encaje de bolillos todo el redactado para adornar la política lingüística de la Generalitat y reducir el impacto de las propias quejas. La sessió ordinària es va obrir amb el nomenament del fiscal David Martínez Madero com a director de l'Oficina Antifrau. Encara cuejava la polèmica del ple anterior on els partits del govern van modificar la llei per poder nomenar-lo sense necessitar les 3/5 parts dels diputats. CiU i PP es van abstenir per mostrar el desacord amb la manera d'aprovar la llei, tot i que van valorar positivament el perfil del candidat. Avui es vota el candidat i, per tant, nosaltres també hem de fer una consideració al voltant del candidat. Estem absolutament en contra de l'oficina com l'han concebuda, però el nostre grup vol fer palès el respecte i la consideració per la sòlida formació i trajectòria professional del senyor David Martínez Madero. Ha estat un procés absolutament consensuat amb totes les forces polítiques parlamentàries, inclús amb Convergència i Unió, del qual s'han aprovat al voltant de 50 esmenes que havia presentat el propi grup parlamentari de Convergència i Unió. I a més és una llei que ha estat 2 vegades al Consell Consultiu. Fins quan? Quan es tornaran a presentar una altra modificació de la llei? Quan l'antifrau molesti el govern, quan no interessin certes investigacions, no espero la seva resposta. Esperarem el nou projecte de llei que modifiqui l'antifrau. Martínez Madero va ser escollit en segona votació per majoria absoluta. L'oposició va presentar 2 proposicions de llei. La de CiU volia modificar la llei de prestacions de caràcter econòmic. Va ser defensada per Josep Lluís Cleries i resposta per Toni Comín en nom del tripartit. Rafael López, del PPC, va defensar la modificació de la llei de suport a les famílies per incrementar-ne les prestacions. Pere Bosch, d'Esquerra, va parlar en nom dels partits del govern. Les 2 proposicions van ser rebutjades. En l'apartat d'interpel·lacions, el govern va haver de donar explicacions sobre la regressió del Delta de l'Ebre, la regulació del dret a la interrupció del tractament del suport vital, l'impacte en les finances de la Generalitat de les mesures impulsades per l'Estat, el model de política agrària i ramadera i l'impuls a l'euroregió.
Josep Enric Millo, del PPC, va defensar una moció per dotar de més recursos al Servei Català d'Ocupació. Va ser aprovada per unanimitat. Antoni Fernández Teixidor, de CiU, va presentar una moció amb mesures contra l'atur. Només es va aprovar un punt que insta a permetre l'ajornament de les quotes de la Seguretat Social de les empreses en crisi que no acomiadin treballadors. Una altra moció de CiU sobre infraestructures estratègiques va ser rebutjada. El ple del Parlament va llegir una declaració en favor de la líder democràtica birmana Aung San Suu Kyi, Premi Nobel de la Pau i Premi Internacional Catalunya 2008. Actualment està sota arrest domiciliari per ordre de la Junta Militar Birmana. El Parlament de Catalunya reclama a la Junta Militar Birmana que alliberi immediatament la líder democràtica electa Aung San Suu Kyi i reclama al general Tham Tse que dugui a terme totes les reformes democràtiques necessàries a les quals s'ha compromès davant de la comunitat internacional.